Jo, per aquests reis, si hi ha incertesa o hi ha dubtes, recomanaria Demonios, de Fatma Aydemir, que és de l'editorial Random House. Tracta d'una història que enganxa molt. És una família kurda que havia emigrat a Alemanya i ha de tornar a Turquia a causa de la mort d'un dels familiars. I a partir d'aquest dol acaben sorgint secrets i intimitats que, la veritat, estan escrites de molt bona manera. Així doncs, recomano Demonios. Doncs jo per aquests reis recomano Carcoma, de Laila Martínez, editat per Amor de Madre. I la novel·la se situa en una casa antiga que està plena de secrets i també està una mica carregada de foscor, i dins hi viuen dues dones, una àvia i la seva neta, que també arrosseguen podríem dir, una herència emocional com de ràbia i de dolor. Llavors, el que fa especial aquest llibre és que la casa, que seria l'escenari de la història, s'acaba personificant i podríem dir que gairebé es torna en un personatge, perquè és un espai que t'explica secrets i també el passat d'una família que ha estat marcat per al patiment i que s'ha anat heredant de generació en generació. Per tant, si voleu una novel·la breu i que també tingui un toc de misteri i sigui intensa, us recomano que us llegiu Carcoma. Bé, si arribeu a Reis, heu de regalar llibres, o voleu regalar llibres, i no sabeu què regalar, és Desesperant Demolició, de Llort, Lluís Llort, pels que el coneixen. I per què és desesperant? Doncs perquè ens trobem davant del cas d'un professor de la universitat que acusen d'una violació i ell diu que no ho ha fet, i a més pot demostrar que no ho ha fet, però pateix tot un trasbals, pateix tota una sèrie de circumstàncies i sempre estàs dubtant si al final, el que descobriràs al final és si ho ha fet o no ho ha fet. Per tant, davant de tota aquesta desesperació, d'aquest dolor, d'aquesta necessitat de veritat, Demolició Llort és un bon regal per aquests reis. Us va recomanar un llibre infantil, juvenil, per totes les edats, de tot terreny, i ara per Reis us recomano un altre llibre infantil. És El secret blau del llop, en castellà també existeix, ho publica Bimbi Books. És un llibre on l'ós ha perdut els colors, el llop té un secret i s'ha trencat una pota, i tots plegats són amics i resulta que es troben a faltar i es reuneixen i passen un munt d'aventures. Us el recomano molt, és molt maco. Hola, aquí tenim la Cèlia, la nova llibretera de Documenta, i hem coincidit tirant un llibre que ens ha agradat. Com l'has trobat? Doncs he trobat que és un llibre molt contemplatiu. Per passar l'estona es llegeix molt ràpid, no hi passa gran cosa, però és un llibre bonic. D'una manera escrita senzilla, però molt bonic. Jo hi he trobat més coses. Inspira-les. És molt senzill, no és un drama, no és una experiència terrible, però tot està explicat, cada escena, cada situació està explicat amb una força que fa que el llibre, encara que no té un final, és igual, vas llegint, i té és autèntica. Les escenes que explica són molt senzilles. Telefona al pare, parla amb un veí, no sé què. I toca molts, és un llibre que toca molts temes diferents, que se situa a Islàndia, en un context molt concret, i no entra molt en cap dels temes, però convida a la reflexió, convida que després tu, sobre cada un d'aquests temes, tu mateixa indaguis. Per Reis, a Islàndia. Som-hi!